El febrer, de matí i por. El segon mes de l'any és curt de talla, però té un al·licient per la quinzalla. I és que quan se li canten les absoltes, arriba qui sap d'on en carnestoltes. Llavors, tant si fa bo com si fa fresca, tothom sol preparar-se per a fer gresca. A Boa Vella Nova, com qui endreça, es prepara amb desfici la disfressa. Per fer cap a la magna desfilada, la gent cal que vagi ben mudada. Es canta, es balla, es riu i es fa tabola. La gent per carnaval no està mai sola. El segon mes de l'any és curt de l'any, però divertís molt a la quinzalla.